disco, ladies and gentlemen. How are you today? We hope you're in the right mood to join us right now on our fantastic voyage into time, space and disco dancing action. We're going to take you back, way back to the old times when you were the first human beings who were rocked into the loving arms of the smiling dinosaur. There we go then, countdown. 3, 2, 1, go! Sexy. Josep Alonso. Recordem que amb aquesta entrega
Oh, bona tarda. Ha sigut dura aquesta prova? Home, ha sigut bastant dura, ja que no tenia gaire temps per descansar entre manga i manga, no? Però ha sigut molt divertida. Consideres que el circuit està en bones condicions? Sí, aquest circuit m'agrada bastant, ja que és bastant és molt bona per posar-te fort i per entrenar. La sortida Javier García Vico, el trofeig ha donat al senyor Vall d'Arenys de Munt. L'alcalde Josep Maria Valls entrega el trofeu al Francisco Javier García Vico, que ha guanyat a 125. La categoria. En quarta posició, el Pere Rubio Lloberes. El dorsal 56, el senyor Enric Ramon, regidor de Cultura d'Arenys de Munt, d'aquest premi. Santi Piella, que ha sigut el salt més espectacular de tots pel corredor número 25, Santi Piella. KTM, li fa entrega... Primer classificat. Josep Maria Valls, alcalde de l'Ajuntament d'Arenys de Munt. Un fort aplaudiment per ell, vinga. Alonso Pallés, que és el primer classificat. Segon, el 25,